Bueno, ja estem així. Moltes gràcies en primera a tots, companys de la UOC, la gran majoria, professors, alumnes i companys. I gràcies per estar així, representació de Sagunt, que està darrere de nosaltres, de l'Ajuntament. Jo he vingut perquè vaig estar parlant amb 3 meses, que en la Maria i en Pep, d'organitzar així una xerrada, no només de la presentació del llibre en si, que molts ja el coneixeu, perquè coneixeu el blog, sinó un poc més el tema, i m'alegra que estigui així uns dels que em vaig col·locar a mi en això, del tema d'educació social en la xarxa. L'altre dia a València, segur comentava que soc un poc un malalt de la xarxa, un addicte. Un poc no. Un poc. No vaig dir un poc. No, va dir alguna cosa semblant, sí. I aleshores jo penso que és un tema que s'hem de plantejar molt bé, perquè tal com dia també allí en València era el rotllo de la gent gran o la gent més major que jo no ha tingut una formació en quant a la xarxa, però nosaltres tampoc hem tingut cap formació, la gent més jove tampoc hem tingut mai cap formació en la xarxa, i s'hem ficat ahí com bonament hem pogut. Òscar plantejava el seu llibre d'Acció Social 2.0, una qüestió que era de si la xarxa era bona o era dolenta, i si m'enganya me corregeix.